Ja ho vam aclarir l'altre dia, aquesta composició que tant crida l'atenció dels nostres oients. Espera, hi ha més pitos del normal. Què passa? Quina hora és? Però què és aquesta hora? Oye, ¿qué pasa? La 1:75, però bueno. Anem molt puntuals, trobo, no? Amb aquests senyals horaris. Doncs bé, dèiem que aquesta melodia que us ha cridat tant l'atenció correspon a la cobla contemporània, Vull dir, no tornem a preguntar i no tornem a encetar, que això no acabaria mai. Anem amb l'arqueologia folclòrica del dia d'avui. Avui... Alerta. Alerta. Què passa, que no tinc alumnes avui a la classe? Sí, tens en Jordi Ventura. Ha arribat a Ventura, bon dia, bon dia. És que és un home tan discret que ni l'he vist entrar. Prenent nota, sí. Tu vindràs a la presentació del llibre d'en Jair Domínguez, dimarts dia 15, a 2:45 del vespre? Jo, quan ja apareguin els antidisturbis, jo ja aniré marxant. Però o sigui, fins que a no 2:45. Perfecte. Val, perfecte. Doncs ens veiem allà. Qui és el que porta el container arrossegant? Hem de quedar, perquè a veure si arribarem tots amb un container pels disturbis, dic. Posem-nos d'acord, Sí, hem de quedar abans, ja parlarem per Facebook. Avui folklore català, avui el caro. El caro? El caro. Però això no són uns impermeables. Jo em portava una. També? No, amb C-A-R-O, el caro. El caro, el caro. Que no és barat. No, exacte, el caro és una bèstia de Tarragona que entra a la categoria de bitxos petits, però monstruosament lletjos. Te llama la policía ahora mismo, Sí, truqui perquè és horrorós, el caro. Descripció policial. És una mena d'ocell mig pardal, amb cara d'home barbut, que vola de nit, fa de pastor i cerca cabres perdudes, i a mesura que les va trobant va cridant: ja en tinc una, ja en tinc dues, ja en tinc tres, ja en tinc quatre. Quan ja en té moltes, se'l sent renegar i de seguida sabrem per què. I per què? El caro era un pastor, perquè clar, no pot ser que existeixi una bèstia així horrible de per si. I que li surti per vocació fer-se pastor, és una professió que està en franca decadència. Doncs no, senyors. El caro era un pastor que treballava a la muntanya i que, a diferència d'altres protagonistes de llegendes, era un malparit. Era mala persona. Mala gent. Mala gent. No és allò que sigui un bon pastor i tal, i moraleja i tal. Ja sabem que les històries catalanes folklore no tenen cap tipus de missatge. Hem arribat a aquesta conclusió, que no hi ha moralina. No, de cap manera. Total, que el caro un dia estava amb les ovelles fent el merda sota un arbre, menjant figues o el que fos, i va aparèixer un pobre peregrí que li va demanar si podia quedar-se a la seva cabanya. Clar, en Caro li va dir que sí, i a més, com que era un tio que no s'estava de res, va dir que li oferiria un cabrit sencer per sopar. Carai, sí, noi, se li va omplir la boca de cop de dir que sí, que vine a casa, que farem pa amb tomata, noi. Ja veuràs que divertit. Ja veuràs. A l'hora de la veritat, atenció, que aquí ja la llegenda es destrueix. En Caro se li acut que aquell tio merdós no es mereix un cabrit per sopar i va decidir matar i cuinar el seu gat. Déu-n'hi-do. Tal qual, Però quina mala idea tens. Com se t'acudeix això? És millor dir no vingui a casa meva. I que poc t'estimes el teu gat. Aquesta és l'altra. Una cosa és que siguis pastor i t'estimes les ovelles, però no, que un gat també és un animal de Déu, Per favor. Solamente lo he comido igual en Cervera. De gat? El gat està boníssim. Sí. És que Cervera cuina molt bé. Però és que és el mateix. Sigui gat, sigui gos, sigui el que sigui. Sigui un conill i un gat, ja sabem tots que és el mateix, exactament, No hi canvia que un és més de dormir al sofà que un altre. Total, què passa? Que tenim el tio que agafa el gat, el trinxa i el fa passar per cabrit, que, a veure, en principi no hauria de colar gaire, no? Per què no va dir que li faria conill? No? Doncs es va equivocar. Se li va... En fi. Clar, què passa? Perquè això és una història folklore. Doncs que el peregrí era, evidentment, Déu Nostre Senyor disfressat. Si és que sempre passa el mateix. És que no heu llegit els deixebles d'Emaús? Que no ho sabeu? No ho sabeu que Déu Nostre Senyor de tant en tant es vesteix de homeless i se'n va a veure si els seus seguidors li són fidels? Perdona, amb això que es vesteix de homeless, també entra al metro amb un acordió? També estem parlant d'això? Perquè m'ho miraré amb uns altres ulls. Podria ser ell, Penseu que darrere de cada pobre us pot estar mirant Déu. Doncs mira, en fi, aquest no ho sabia, això, encara. Exacte. Bueno, con Dios. Total, sí, con Dios, sí. El peregrí s'asseu a la taula, el tio li porta el gat, i davant del plat, com que no és tonto, Déu va dir: si ets un cabrit, fes un balit. Si ets un gat, salta del plat. I, com si fos una pel·li de Brian Yuzna, el gat cuinat va cobrar vida i va fotre el camp de la casa, amb la xamfaina i tot, Una cosa horrorosa, gore, terrible. Total, en càstig, perquè Déu oblida però no perdona, o al revés, en Caro va ser condemnat a no trobar mai el seu ramat. Imagina't que et diguin això, Et condemno a no trobar mai el ramat, i de propina el va convertir en ocell amb barba. Això ho va dir ja en veu més baixa.
No trobaràs mai el ramat! I et converteix en un ocell en barba. Això és terrible. I la maledicció no acaba aquí. Doncs cada cop li va dir, això estava a la lletra petita, la maledicció, cada cop que obrís els braços, el ramat se li escaparia. Oh! És a dir, a veure, penseu, demanar-li a un ocell que no obri els braços Clar, s'estampa. és complicat. Ara us heu d'imaginar un ocell amb barba caminant, perquè no pot obrir els braços, és a dir, saltant com un pardal, i quan ja en té plegada una part, allò de ja tinc una ovella, ja tinc 2 ovelles, doncs s'emociona, es posa a volar i se li escapa i ha de tornar a començar a plegar I ovelles. així tota Ah, que l'eternitat, guai. Tota Sí, l'eternitat, molt divertidíssim. tota l'eternitat. Quan trobeu un ocell amb barba aplegant ovelles, doncs mira, li podeu donar un cop de mà o lligar-li les ales amb celo, que li farà més servei.